Doncs estem en el Col·legi Públic Ballester Fandos, a la Malvarrosa, en València, que és el col·legi en el que s'està duent a terme el projecte pilot de Naturalment. Naturalment és un projecte d'innovació social i urbana enfocat a la missió climàtica de València 2030, que el que vol és aprofitar l'oportunitat que genera la renaturalització d'un pati escolar per a transformar realment les ments dels xiquets i les xiquetes, no? I encaminar-se cap a un canvi de paradigma ecosocial, que és el que ens permetrà atendre l'emergència climàtica en la qual estem immerses, no? I caminar un poc també en termes de coeducació, d'igualtat, de salut, de comunitat.